Senzillament se'n va la vida i arriba com un cabdell que el vent desfila i fina. I som actors a voltes, espectadors a voltes, senzillament i com si res. La vida ens dona i pren paper. Serenament quan ve l'onada acaba i potser en el deixar-se vèncer comença la platja enamorada, no sap l'espera llarga i obre els braços, no fos cas. L'onada avui volgués quedar només i així et deixo que tu em deixis així. Només et deixo que ara em deixis. Jo tinc per tu un niu en el meu arbre i un núvol blanc penjat d'alguna branca molt Sovint és quan el sol declina que el mires. Ell pesarós sap que si l'estimes. Arribem tard a voltes sense saber que voltes el fràgil art d'un gest senzill. Podria dir-te que només així em deixo que tu em deixis. així. Només et deixo que ara em deixis. Jo tinc per tu un niu en el meu arbre i un núvol blanc penjat d'alguna branca. molt blanc, molt blanc. Un niu en el meu arbre I un núvol blanc. penjat d'alguna branca. Molt blanc.
La Societat Catalana de Biologia és una societat científica filial de l'Institut d'Estudis Catalans amb més de 100 anys d'història i més de 1.700 socis, que té per objectiu potenciar la recerca que es fa a les terres de llengua i cultura catalanes en el camp de les ciències biològiques i difondre-la a la societat. Es va fundar l'any 1912 amb el nom de Societat de Biologia de Barcelona i actualment té la seu a l'antiga Casa de la Convalescència, seu també de l'Institut d'Estudis Catalans. Tot i que la Guerra Civil i el franquisme en van estroncar l'activitat, l'any 1962 es va reactivar amb el nom de Societat Catalana de Biologia. L'any del seu centenari, el 2012, la Generalitat de Catalunya va reconèixer la tasca de l'ESCB atorgant-li la Creu de Sant Jordi. S'estructura en seccions territorials i seccions especialitzades en diferents àmbits de la biologia. Les seccions organitzen jornades anuals i conferències adreçades tant a la comunitat científica com a la societat en general. Una de les activitats més destacades és la Nit de la Biologia, la celebració anual durant la qual es lliuren els premis SCB. La SCB publica la revista anual Treballs de la Societat Catalana de Biologia des del 1913 i és impulsora d'iniciatives com el projecte Biogenoma i la Bioagenda. La biologia és intrínseca a la societat. Per això, la tasca de la Societat Catalana de Biologia és clau perquè els ciutadans i les ciutadanes tinguin coneixements i criteri en aquesta matèria. La Societat Catalana de Bon dia, soc Julita Oliveres, responsable de les tertúlies de literatura científica i us donem la benvinguda al webinar Avenços en el camp de la medicina i les seves conseqüències ètiques. Ens plau agrair a la Societat Catalana de Biologia el seu suport curs rere curs a les activitats de les TLC, on es proposa la lectura d'un llibre i l'oportunitat d'assistir a un seminari i conèixer a l'autor. Avui el llibre és Viurem per sempre, editat per Eumo Editorial, i coneixerem en breu el doctor Salvador Massip. Mentre el públic éreu a la sala d'espera, hem pogut gaudir de la cançó Un núvol blanc, que canten Lluís Llach, Gemma Humet, entre d'altres, en benefici de la plataforma Jo em corono. L'objectiu és contribuir a recaptar fons per la recerca en el coronavirus, dret que ens va cedir el doctor Bonaventura Clotet en el webinar del passat dia 24 de novembre. Avui, el públic de l'ordre de 330 persones el formeu estudiants i professorat universitaris dels graus de Biologia, Biotecnologia, entre d'altres, estudiants i professorat de centres de secundària i moltíssimes persones del públic en general. Abans de cedir la paraula, informem que hem previst que el doctor Massip parlarà a l'ordre de 45 minuts i seguidament obrirem un torn de debat d'uns 20 minuts amb les vostres preguntes que haureu escrit a través del xat, de manera que l'activitat acabarà a 2:15. També recordem que estem enregistrant la sessió. Al llarg de les properes setmanes es trobarà disponible a la web de les TLC. En aquests projectes de les TLC i del Premi Llegim Ciència, que aquest curs celebrem la 14a i la 9a edició, hem realitzat a l'ordre de 100 activitats i el doctor Massip potser es mereix l'atribut del nostre científic d'honor perquè ell ens ha vingut a presentar una sèrie de llibres en diverses edicions. Si ens hi fixem, Immortals, Sants i Perfectes, el vàrem convidar a la segona edició, a la tercera edició, a la quarta edició.
D'altra banda, Hipnofòbia, que és una novel·la, va servir per iniciar el projecte Premi Llegim Ciència i es va presentar en aquesta 6a edició de les TLC. En la 8a i la 10a edicions ens va presentar Jugar a ser déus. A la 12a edició, Ramon i Cajal, ara i aquí, una novel·la que et van tornar a presentar en el Premi Llegim Ciència. I avui, en aquesta 14a edició de les TLC, el podrem escoltar i ens parlarà d'aquest llibre d'assaig Viurem per sempre. Tot seguit, saludo a la doctora Marina Geli, directora general de la Facultat de Medicina de la UVic, coordinadora del Centre d'Estudis Sanitaris i Socials de la UVic i exconsellera de Salut de la Generalitat de Catalunya del 2003 al 2010. Ella ens presentarà el doctor Massip. Bon dia, doctora Marina Geli. Gràcies per acompanyar-nos. Li cedeixo la paraula. Hola, bon dia, doctora Oliveras, doctor Jordi de San Eugenio, doctor Massip, alumnes, que és el públic majoritari que avui ens adrecem. Gràcies i professors per la vostra fidelitat en aquestes tertúlies. Per mi és un plaer presentar el doctor Salvador Massip. Fa poc el vaig presentar en un webinar. L'haurem de fer, no sé si honoris causa, però segur que honorífic, perquè pensa ell que té una trajectòria que ara la comentaré molt breument, col·labora amb la nostra modesta però ambiciosa Universitat de Vic i això diu molt de la seva persona. El doctor Massip, perdoneu-me fer gironisme, és gironí, és de Blanes, per tant aquí, com saben, la terra tira, però de totes maneres ell és metge, es va graduar a la Universitat de Barcelona, però va encaminar la seva carrera amb el doctorat de Genètica Molecular i Fisiologia Humana l'any 98 a la UB i a partir d'aquí va estar 10 anys al Mont Sinai Hospital, que vostès saben que també hi ha altres il·lustres catalans com el doctor Fuster, que és el cardiòleg, o el doctor Carles Cordón, el patòleg. Forma part d'aquest grup d'investigadors a nivell internacional que tenim, juntament també amb la Sloan Kettering, que tinc el gust també de conèixer molt el doctor Massaguer, una de les persones més reconegudes internacionalment al costat del doctor Baselga per la seva recerca que té molta relació amb el que fa el doctor Massip. I des de l'any 2008 està a l'ESTE coordinant un grup important de mecanismes, per recerca de mecanismes d'interpretar el càncer i l'envelliment. Ell explicarà per què això, perquè en realitat el component inflamatori que hi ha darrere ha fet, i això també ho explica el doctor Clotet en les tertúlies que hem fet i altres persones que han passat per aquestes tertúlies, hi ha una recerca molt interessant que s'està ajuntant, exactament igual que ara ho comentarem, i ell ho comentarà ben segur, com està passant amb la Covid, perquè la recerca permet, encara que sembli molt parcel·lada, quan trobes mecanismes d'interpretació de determinades patologies o com aquest procés inflamatori pot explicar des del càncer fins a les malalties circulatòries, fins a l'envelliment. És a dir, per tant, aquesta és la seva part biogràfica, però és molt més que això, el doctor Massip. I ara és personal, no li he consultat això, sí que li he consultat una altra trapelleria petita que li faré ara al final. Ell és un científic, òbviament, que utilitza tecnologia, però fixi's el títol de la seva intervenció, que ha volgut explícitament amb la doctora Oliveras posar-hi ètica, perquè ell és humanista, en el fons, i ara l'hem escoltat, cada dia l'escoltem a les tertúlies, en els debats en relació a la Covid, perquè potser no ens n'hem donat compte. La perspectiva de la Covid que ha fet que estem buscant la conciliació entre la política i la ciència. Quelcom que potser no havíem reflexionat suficientment, cadascun al seu lloc. Però la pandèmia de la Covid ha fet que molts investigadors que venen d'altres camps, com el doctor Massip, estiguin contribuint a un element que forma part de la seva vida, de la seva trajectòria, que és l'interès seu per la divulgació científica. Però, de fet, com ha explicat la doctora Oliveras, ell és un escriptor. I no només escriptor d'assaig científic o de llibres
diríem, vinculats a la sociologia i de la ciència, com el recent que ha fet amb la nostra editorial de la Universitat de Vic, Eumo, de Viurem per sempre, com la biomedicina està canviant la vida, sinó que també fa literatura de novel·la, tant per adults com per infants i per joves. I, de fet, torno al gironisme. Va guanyar un premi que és un premi a Girona conegut i a Blanes, que és el Joaquim Ruyra, no? I, per tant, que és difícil guanyar aquest premi si no formes part, diríem, dels bons escriptors. Per tant, va molt més enllà la seva... I això és molt interessant perquè el factor humà de les persones que són més polièdriques ajuda a la ciència. Jo sempre n'he estat totalment convençuda. La ciència és per ser aplicada i per ser aplicada amb ètica. I la trapelleria, que aquesta sí que l'hi he consultat, és quan vols tornar a Catalunya, doctor Massip. Aquí les portes obertes, això t'ho dirà l'adjunt al vicerector de recerca, però la Universitat de Vic, més enllà, evidentment, de les teves col·laboracions puntuals i Catalunya, crec que t'ha d'obrir les portes, evidentment, amb recursos i amb capacitat per poder fer la teva recerca, però s'intueix la vocació, que això també, quan vaig conèixer el doctor Massaguer, que està en l'Sloan Kettering, aquest agraïment, perquè catalans que esteu fora no us oblideu de nosaltres, que fem el que podem aquí, també des del punt de vista de la ciència, amb els recursos que tenim. Per tant, és un plaer tenir-te de nou aquí. Crec que, a més, buscant el que has escrit, el 2010 vas escriure les grans epidèmies modernes, on no intuïem que les infeccions passarien en el món, entrecomillat, desenvolupat, passarien de ser la 8a causa de mort a la segona, com sabem que ha estat, després de les malalties circulatòries, en els 6 mesos, en el semestre, en el primer semestre del 2020, en dades ja publicades. És a dir, la primera causa de mort han estat les malalties circulatòries, que fa anys que ho són, la segona han estat les malalties infeccioses, però s'explica per la Covid, i la tercera el càncer, o els càncers, diríem, perquè hauríem de parlar així en plural. Per tant, aquí tot se'ns remou, però l'element beneficiós, diríem, que té efectes col·laterals pocs, però alguns en té la Covid, en té alguns socials, personals, de donar valor a lo important, a veure que segurament havíem d'estar construint un món insostenible, però des del punt de vista del valor de la ciència, que no ha de ser religió, no ha de ser religió, però que ha de formar part d'allò que nosaltres pensem, que us escoltem, i la teva contribució, no sé si hi has reflexionat mai, però jo us veig que molts vosaltres, en l'àmbit de divulgació científica, aquest és un teu àmbit, doncs esteu buscant l'equilibri o la sinergia entre la política, sempre complexa, i la ciència. I, per tant, t'agraïm molt tornar de nou per parlar dels avenços en el camp de la medicina, les seves conseqüències ètiques. Doctor Massip, tens la paraula. Moltes gràcies, doctora Geli, per aquesta introducció tan maca. Gràcies, doctora Oliveres, per convidar-me un cop més. Doctor San Eugenio, un plaer retrobar-nos aquí. Em sap molt de greu no estar en persona i veure-us tots. A mi, les tertúlies dels TLCs, com bé deia la Julita, és una cosa que a mi m'ha agradat molt sempre i m'hi he apuntat sempre que he pogut. Trobo que és un moment de l'any molt bonic poder interaccionar amb tota la gent jove, poder explicar una mica de ciència a la gent jove. És una mica, tal com deia la doctora Geli, per mi molt important poder construir aquests ponts entre l'humanisme i la ciència, que no haurien d'haver estat mai destruïts, però ho estan en alguns moments. Sembla que la ciència perd aquest toc d'humanisme i crec que iniciatives com les TLC són claus per ajudar a difondre aquest missatge i per ajudar que la ciència arribi a tothom amb un format més atractiu i, a més, això multidisciplinar, tenint en compte altres factors. I avui, per exemple, el tema és una mica l'ètica i us vull parlar d'uns quants avenços
científics, però dintre també del marc, del context i del marc de l'impacte social que tenen aquests descobriments i l'impacte ètic que implica. Doncs, si us sembla, començaré amb una petita presentació i després passarem a les preguntes, que potser serà la part més interessant. Perdona, Salvador, em permets que faci una breu intervenció, perquè resulta que en aquest moment ens hem adonat que el xat no ens funciona, de manera que perquè el públic puguin escriure les preguntes que vulguin formular en l'espai de debat, si us sembla, jo mateixa ara enviaré un correu electrònic i entre nosaltres, a les persones internes, ja ho anirem recollint, d'acord? I ho farem una miqueta diferent. Si el públic ens podeu enviar a partir d'aquest correu electrònic que jo mateixa ara us enviaré i ja canalitzaré cap al Jordi i la Marina. Gràcies. Si s'obre el que és el xat, doncs ja ho veurem, i si no, seguirem des d'aquest correu electrònic. Gràcies. Perfecte. Envieu preguntes, que sempre és la part més interessant d'aquestes xerrades. Doncs comparteixo la presentació. I avui el que us volia parlar era fer una xerrada sobre avenços recents en medicina, però sobretot, com us deia, amb les conseqüències ètiques implicades. I això està una mica arrel basat en aquest llibre que hem publicat amb el Cris. Volia posar la foto del Cris perquè em veieu la cara a mi, però no el veieu amb ell, i així almenys sabeu quina cara té el meu coautor. I és un llibre que hem publicat amb Eumo Editorial, per tant, és un llibre molt relacionat amb Vic, i agraeixo molt a Eumo que confies en nosaltres per aquest llibre. I amb aquest llibre volíem parlar una mica d'aquests temes que parlaré avui, de com la medicina, la biomedicina, en el sentit més ampli de la paraula, barrejant les ciències biològiques amb la medicina, com està fent uns avenços que realment tenen la possibilitat de canviar la nostra vida i el nostre món en el futur. I volia començar amb una imatge que poso moltes vegades a les meves conferències, que són aquests dos científics, que no són potser tan guapos com el Cris i jo, però van tenir en aquest moment un moment històric, diguéssim, van tenir una importància cabdal, que són Watson i Crick, que són els descobridors de la seqüència de l'estructura de l'ADN. Com veieu a la foto a l'esquerra, aquest és el model que van construir que teoritzava com havia de ser l'ADN. I la importància d'això, com a moment cabdal als anys 50 del segle passat, és que ens permet localitzar on està la informació genètica. Tots, des de Mendel, sabíem que els gens passen de pares a fills. Sabem, evidentment, que hi havia una transmissió dels caràcters genètics, però no sabíem quina molècula s'encarregava. I això és important perquè això ens permet anar a buscar aquesta informació. I veieu aquí aquesta imatge d'un dibuix d'una cèl·lula, i dins de la cèl·lula tenim unes estructures, els cromosomes, etc. Però l'important és que dintre d'aquestes estructures hi ha el que és aquest ADN, aquests gens, aquesta informació genètica que defineix tots els éssers vius. I això dic que és la clau perquè això ens ha permès començar a aplicar aquests coneixements biològics a la ciència, i és el que realment està canviant la medicina avui en dia. Gràcies als coneixements que tenim de genètica, amb els últims que hem anat acumulant al llarg de l'últim mig segle, hem pogut fer coses fantàstiques, i us posaré alguns noms aquí d'alguns avenços recents en biomedicina. Per exemple, tot el tema de medicina regenerativa, el tema de biologia sintètica, que ens permet fins i tot crear vida des de zero, el tema de les teràpies d'antienvelliment per frenar l'envelliment, fins i tot parlar de clonació, estem clonant éssers vius, hi ha la possibilitat fins i tot de poder clonar humans, d'aplicar aquesta genètica a la medicina personalitzada, a poder fer tractaments a mida per cadascú, fins i tot manipular els nadons perquè surtin els nostres fills amb les característiques que vulguem. Això a través de la manipulació genètica, no tan sols en aquest cas d'humans, sinó de qualsevol ésser viu. Tot això ho estem aconseguint, recordo, gràcies a bona part de la genètica. Hi ha altres estudis, per exemple, el cervell ens permet ara en aquests moments gairebé llegir els pensaments gràcies a les anàlisis d'imatge funcional del cervell. La informació genètica que anem acumulant a les bases de dades cada cop és més fantàstica, cada cop ens permet entendre millor com hem arribat, on som els éssers humans i realment les diferències que hi ha entre nosaltres. I fins i tot estem parlant de barrejar màquines i humans construint aquests cíborgs. Això són temes, no és els titulars, diguéssim,
d'alguns dels avenços en camps científics i volia avui parlar-vos, no evidentment de tots, si no estaríem tot el dia, però sí d'uns quants d'aquests que crec que han tingut uns avenços importants. Comencem pel que us deia de la informació genètica. És molt curiós perquè avui en dia, aquí veieu aquesta pantalla, el nom d'algunes de les companyies que ofereixen anàlisis genètiques al consumidor directament. No ja per motius mèdics, sinó simplement per la curiositat de saber com és el nostre ADN i quins gens tenim i realment què ens defineix a cadascú de nosaltres com a persones. I això ha portat a temes interessants. Per exemple, gràcies a les anàlisis genètiques de la gent que es fa aquest tipus d'anàlisis, podem saber d'on venen els nostres ancestres. En aquest cas, per exemple, s'ha descobert que els irlandesos tenen molt ADN dels vikings, que en principi no es pensava que els vikings havien tingut tanta importància a Irlanda. Pot ser una curiositat, però per entendre la història de la humanitat, aquests tipus d'anàlisis genètics són interessants. Altres coses més curioses, per exemple, s'ha descobert que a la gent que li agrada aquesta cosa que es diu Marmite, que és una mena de pasta que prenen els anglesos, que tot i que porta 12 anys en aquest país i jo no m'hi he acostumat mai, doncs potser hi ha una raó genètica per això, perquè hi ha gent que li agrada la Marmite o no en funció de quins gens tens, de si t'agrada aquest gust com a amarg que té aquesta pasta o no. O sigui, definicions, coses tan simples com quins menjars ens agraden poden venir definides pel nostre gens. Però això es pot anar complicant. Aquesta informació genètica, per exemple, el fet que la gent hagi fet voluntàriament aquests tests i aquestes dades vagin a una central, a unes bases de dades comunes, ha permès, per exemple, capturar el Golden State Killer, un assassí que feia anys, feia dècades que estava amagat, havia actuat entre els anys 70 i 80, i ell havia estat amagat, no havia estat mai detingut, el seu ADN no estava a cap base de dades, però a través de l'ADN dels seus parents, de parents propers, es va poder descobrir on estava aquesta persona. És a dir, no tan sols hi estem parlant ara ja de nosaltres voluntàriament posar la nostra informació en una base de dades, sinó que si la posen els nostres parents, això ens pot afectar a nosaltres. I aquí entrem una mica amb el tema ètic, no? Fins a quin punt perdem el control sobre la nostra informació genètica. Potser les dades més preuades que tenim són les que ens defineixen com a éssers humans. Doncs podem perdre, en aquest cas ha servit per atrapar un criminal, la qual cosa és positiva, però podríem caure en discriminacions o en problemes en estats autoritaris, no per haver posat voluntàriament el nostre ADN a disposició dels bancs de dades, sinó perquè els nostres parents o la gent propera a nosaltres genèticament ho ha fet. O sigui, fins a quin punt estem perdent autonomia en aquest sentit. I això es pot complicar encara més. De fet, el meu amic, el Chris Wilmot, el coautor d'aquest llibre, em va passar aquesta adreça d'una pàgina web que es diu NPE Friends Fellowship. I jo al principi no sabia què era, què vol dir això, NPE. Doncs resulta que això vol dir not parent expected, vol dir no el pare que m'esperava. Això vol dir que molta gent que s'ha fet aquests anàlisis genètiques, en principi s'ho fan perquè fa gràcia això, saber quins són els seus ancestres, però un efecte secundari és que molts han descobert que el seu pare no era el seu pare. Per exemple, s'han fet anàlisis dos germans i s'ha vist que els germans no coincidien i això vol dir que un dels dos no tenia el mateix pare. Clar, això genera també un problema ètic important, perquè estàs accedint a unes dades que pot transformar totalment no tan sols la teva vida, sinó la vida de la teva família i treure secrets que potser no s'haguessin descobert mai d'una altra manera, fins al punt que han hagut de crear una xarxa de suport com aquesta que acull a tota la gent que ha tingut problemes d'aquests per tenir una mica de suport psicològic amb el fet d'haver descobert per accident que el teu pare no és el teu pare. Això són coses fins a cert punt, algunes poden semblar més divertides que altres, però el tema de fins a quin punt la informació genètica que la gent que s'està acumulant a tota la humanitat i estem perdent el control és un tema important. De fet, això són notícies recents, les quals s'està dient que una base de dades important que es va crear a Islàndia, amb una companyia, en principi, que depenia del govern, que simplement va analitzar els gens de tots els islandesos. Com que és una comunitat bastant tancada genèticament, va permetre fer molts avanços. El problema va ser que aquesta companyia va fer fallida i una companyia més gran va comprar aquesta informació genètica. Clar, de cop i volta, tots els islandesos han perdut accés o han donat, sense donar permís, la seva informació genètica per usos comercials.
Fins a quin punt llavors hem perdut el dret a restringir l'accés a les nostres dades genètiques quan la companyia, en principi, que protegia aquestes dades és venuda a una multinacional que té unes altres idees. Aquests són temes que són avenços, perquè gràcies a aquests estudis genètics podem entendre més les malalties, podem entendre moltes coses, però, per altra banda, implica una sèrie de perills, una sèrie de reptes socials i ètics que hem de ser conscients que existeixen i que hem de poder discutir i poder controlar d'alguna manera. Això que us hem explicat fins ara és una mica ser capaços de llegir els gens. Què passa quan podem llegir informació genètica? Però és que ara, avui en dia, estem capacitats per fer una cosa més, que no és tan sols llegir-la, sinó canviar-la. Podem una mica, com surt al dibuix, canviar, llegir i tocar la música de la vida, canviar una mica les peces d'aquesta genètica per obtenir resultats. I això obre un munt de possibilitats encara més interessant i encara més èticament espinós que el que hem vist fins ara. I això ens fa plantejar, per exemple, aquesta pregunta. Com seran els humans del futur? O sigui, com la ciència farà que canviï la humanitat a nivell fins i tot físic, com veurem ara? La primera pista, diguéssim, que vam rebre que això estava a punt de passar, que aquest seria un canvi que la medicina ens estava aportant, va ser aquest descobriment l'any 2013, que si veieu això és un rànquing, un top 10 que fa la revista Science cada any fan els descobriments de l'any. I l'any 2013, al segon lloc, de manera així una mica discreta, apareixia una cosa que es deia CRISPR, que en aquell moment ningú sabia gairebé que era part dels experts. Però ja a Science van considerar que això era una tècnica que tenia possibilitats de tenir un impacte important en el món. Es van quedar curts, perquè realment gràcies al CRISPR avui en dia estem fent una sèrie de coses impensables que no podíem ni tan sols imaginar que arribaríem a ser capaços de fer. Què fa el CRISPR? El CRISPR bàsicament és una eina de retallar i enganxar gens. És una revolució genètica perquè permet fer d'una manera ràpida, senzilla i econòmica una feina que abans costava molt i que no sempre era possible de fer. Simplement, sense anar als detalls tècnics, us heu de quedar amb la idea que això ens permet retallar trossos d'ADN i canviar-los per uns altres, fent bàsicament canviant la informació genètica a la nostra voluntat. Clar, aquesta capacitat de posar i treure gens, tan bon punt ens vam adonar que això era el 2013-2014, que això era un canvi en la manera de treballar dels científics, va començar també a despertar les alertes a nivell social i a nivell ètic. De seguida van començar a haver-hi titulars de les revistes científiques dient això implica aquesta tècnica que podrem començar a editar, a modificar tots els genomes. Atenció amb la porta que estem obrint. De seguida va haver-hi gent que va començar a proposar atenció, això està molt bé, però una cosa que no hauríem de tocar mai haurien de ser els embrions, intentant no tocar les cèl·lules de l'herència, modificar els gens perquè puguem passar als nostres fills o canviar els gens que passem als nostres fills. Va haver-hi una batalla, diguéssim, una discussió a les revistes científiques sobre els que proposaven que sí i els que no, els que deien que tocar els embrions era èticament inacceptable, altres que deien que això ens podria permetre curar malalties fins i tot abans de néixer o evitar protegir gent contra les malalties, per tant s'havia de considerar. És un debat que de fet encara dura ara, és un debat molt espinós i molt complicat, fins al punt que el 2015, 2 anys després d'aquest descobriment, un grup de científics entre ells els que van descobrir la tècnica, van proposar una moratòria autoimposada per, durant un temps, no tirar endavant amb aquests experiments fins que èticament o socialment s'haguessin discutit totes les implicacions. Però això va funcionar durant uns mesos, però va canviar tot a finals del 2018, quan aquest científic que veieu aquí, el doctor He, un científic xinès que va anunciar que havia creat els primers nadons modificats. O sigui, tot el que fins ara era teoria, tot el que fins ara era fins i tot ciència-ficció, de modificar els gens dels embrions, aquesta persona es va saltar bàsicament totes les normes ètiques, totes les normes, fins i tot les normes, les lleis que hi havia en el seu país que impedien fer-ho, i va trobar la manera de fer que naixessin aquestes 2 nenes modificades que en aquests moments deuen tenir gairebé 2 anys i que no se sap massa res sobre elles. Això va
disparar realment totes les alarmes. Tothom es va enfadar molt amb aquest avenç, fins al punt que el doctor G ha desaparegut del mapa en aquests 2 anys. Diuen que està en arrest domiciliari, ha estat evidentment acusat de moltes coses. Tots els científics se li han tirat a sobre i tots els reguladors i tota la gent que hi entén una mica d'ètica, bàsicament per aplicar una tecnologia que no està a punt als humans sense pensar en quines són les conseqüències. En el genoma humà sabem que quan fem un canvi en un lloc té conseqüències en altres llocs que potser no esperàvem, perquè tots els gens tenen més d'una funció. I en aquest cas, el doctor G va fer uns experiments totalment innecessaris en aquestes nenes perquè no els estava salvant la vida ni els estava curant cap malaltia, simplement les feia, en teoria, més resistents a la infecció pel virus de la sida, quan això és un tema que potser no era tan crític i que, a més, els gens que li va canviar sembla que tenen altres funcions que ell no va considerar. Això, com us deia, va provocar, bàsicament, que hi hagués una resposta molt dura de tota la comunitat científica i que s'esperessin en sec tots aquests experiments. Hi ha hagut altres llocs, altra gent, en aquests 2 anys que han passat, que diuen que volen fer aquests experiments i que estan intentant fer aquests experiments. De moment no ha sortit cap altra notícia, però és molt possible que ara que s'ha demostrat que tècnicament es pot fer, anirem veient, vulguem o no vulguem, que en algun lloc es modificaran els embrions humans. I crec que això implica que hem de tenir un debat molt urgent, que s'ha començat a tenir, però s'ha de tenir encara d'una forma més intensa, per trobar la manera de regular això, decidir si ens interessa o no ens interessa realment la manipulació genètica i regular-la almenys, si més no, fins que sigui una tècnica segura, que en aquests moments, sens dubte, encara no ho és. Però hi ha una sèrie de científics que van una mica per lliure, que els hauríem d'intentar regular d'una forma legal i ètica per evitar que es creïn més problemes abans d'hora. Perquè un dels perills de la manipulació genètica d'embrions, evidentment, pot ser... Jo entenc que hi ha moltes aplicacions que poden ser bones. Podem fer que els nens siguin resistents al càncer, per exemple. Això seria relativament fàcil de fer. Ho hem fet amb ratolins, amb humans també es podria fer. Podríem fer coses molt bones, però podem fer també coses terribles jugant amb els gens dels nostres fills. Una de les coses més maques, més fantàstiques que té l'espècie humana és aquesta diversitat genètica, no? Que som tots diferents, som tots genèticament variacions molt diverses i això fa que hi hagi combinacions genètiques al gust de tothom i molt interessants. Si comencem a manipular els nostres gens, podríem acabar una mica com a les distopies que hem llegit o que hem vist en pel·lícules, que acabem tots els nadons sortint d'una fàbrica, tots iguals, no? Tots bàsicament amb el mateix patró. Només faltaria això, que es posés de moda tenir fills rossos i amb els ulls blaus i que cadascú fos capaç, pogués anar al metge i dir que escollir característiques físiques dels seus fills d'aquesta manera. Podria ser això, que en una generació o 2 acabéssim amb la diversitat genètica de la nostra espècie, amb tots els problemes que això incorporaria. Podríem acabar amb imatges com aquesta, tots els nens rossos i amb els ulls vermells, en aquest cas, perquè és una pel·lícula de por, però una mica aquesta idea de manipular els nens per tenir-los tots tallats segons un patró arbitrari, com és en aquest cas, pot tenir el color del cabell o qualsevol altra característica física, perquè simplement s'ha posat de moda. O ja, si anem estirant una mica més el fil de la ciència-ficció, no estem tan lluny d'aquest concepte de crear un exèrcit de clons, de crear el soldat perfecte a través de la manipulació genètica i acabar copiant-lo i muntant exèrcits. Evidentment, això sí que està una mica lluny, però la tecnologia per aconseguir aquestes coses, que si fins fa 2 dies era pura ciència-ficció, avui en dia ja la tenim, hem demostrat que es pot fer, que tècnicament almenys estem capacitats. Clar, això ens planteja cap on està anant l'espècie humana, fins a quin punt la ciència pot canviar l'aspecte que tenim els humans. Podríem ser que en el futur els humans fóssim no tan sols amb els colors i les variacions genètiques que tenim, sinó que tinguéssim varietats noves fetes a partir de modificacions genètiques perquè ens ha vingut de gust, perquè potser es posa de moda tenir la pell blava o tenir barreges amb gens d'altres animals. Un cop més, això és encara ciència-ficció, però no estem tècnicament gaire lluny de poder-ho aconseguir. Per tant, crec que és un debat que hauríem de començar a plantejar ja, com volem que siguin els humans del futur. Volem deixar que la naturalesa segueixi el seu curs, volem interferir d'alguna manera, per exemple, protegint-nos contra malalties, o volem ser capaços de canviar completament l'aspecte de la humanitat.
Deixant una mica el tema de la genètica, però també seguint encara amb quin aspecte tindrem els humans en el futur, hi ha un tema molt interessant, que és la idea aquesta que us deia de barrejar màquines i humans. Estem una mica en les primeres passes del que són els cíborgs o els homes, o la biònica, diguéssim, però és un tema que crec que anirem veient cada cop més en el futur i que també, a més, presenta una sèrie de problemes ètics i de problemes socials. De fet, els cíborgs són reals, ja existeixen, ja hi ha persones que tenen pròtesis, com en aquest cas una persona que li falta un braç o els hi falten unes cames, poden tenir pròtesis més o menys perfeccionades o més o menys tècniques i que poden inclús fins i tot en alguns casos estar connectades als nervis i poder moure aquesta pròtesi gairebé com si fos una extremitat pròpia. Com us deia, això és encara a nivell molt inicial, però res no ens fa pensar que en el futur cada cop anirem millorant més el tema de les pròtesis. En aquest cas, per exemple, aquí teniu el Neil Harbisson, que és un personatge que sovint surt als mitjans, perquè ell es considera ja un cíborg, perquè té instal·lada aquesta càmera que li permet connectar les imatges que rep al cervell i rep una sèrie d'impulsos diferents. El Neil Harbisson té un problema que no distingeix els colors, va néixer sense la capacitat de distingir els colors, i aquesta càmera li transmet una informació, canvia els colors que rep la càmera amb uns impulsos nerviosos que li permeten a ell fer-se una idea dels colors que està veient. I per ell, com diu en aquesta frase, ell considera que aquesta antena és una part com altra qualsevol del seu cos, que no veu una diferència entre una orella i aquesta càmera, per exemple. Cada cop crec que podria ser que tinguéssim eines per fer cada cop solucionar més problemes, diguéssim, gràcies a pròtesis mecàniques com podria ser aquesta. Podem imaginar, per exemple, una persona amb ceguesa que puguem tenir un ull mecànic que li permeti, actuant de càmera, transmetre informació al cervell. Clar, estem una mica lluny d'això encara, no? Estem lluny de la idea del cíborg com a barreja total d'humà i màquina, com veiem en aquesta pel·lícula, per exemple. D'aquí estaríem parlant potser ja no només de pròtesis per solucionar un problema, sinó en aquest cas unes pròtesis que funcionen millor que l'original. En aquest cas tindríem un cos biònic, que el braç és més fort que un braç humà o que les cames poden córrer més que unes cames humanes. Fins a quin punt arribarà un moment que la tècnica de la biònica i el tema dels cyborgs permetrà a la gent escollir canviar peces a voluntat, no perquè tinguin un problema, sinó simplement perquè volen tenir un ull que pugui arribar a veure més lluny o tenir uns braços que siguin més forts, per exemple, un cop més per crear exèrcits. Estem passant un cop més cap a portant al límit aquests avenços cap a un terreny èticament complicat i que s'hauria de discutir l'impacte social que podria tenir això. La clau que planteja aquest tema, i aquí crec que el tema dels cíborgs és una mica la porta d'entrada per treure aquest tema, és la diferència entre el tractament i l'optimització. Què volen dir aquestes dues paraules? El tractament, tots sabem el que vol dir, és bàsicament usar la medicina per corregir un problema. Per corregir un problema, una malaltia, pots fer fins i tot un tractament previ, diguéssim, per evitar que hi hagi la malaltia, però tot gira el tractament al voltant de curar malalties. L'optimització és diferent. L'optimització és agafar una persona sana i intentar millorar el seu cos, no perquè estigui malalta, sinó simplement per fer-lo millor. Són temes molt diferents i èticament molt diferents i que tenen implicacions totalment diferents en aquest sentit. El tractament crec que molta gent el pot veure bé, o sigui, molta gent pot ser favorable a utilitzar tècniques com el CRISPR, tècniques com la biònica per tractar malalties, però quan passem a optimització ja és una mica més complicat. Ja els límits no són tan clars i les opinions potser ja no són tan clares. Cal realment usar qualsevol eina que tenim a la mà per fer-nos millors? O sigui, quin sentit té optimitzar un cos humà que ja funciona prou bé per fer-lo que funcioni encara millor? Hem d'invertir esforços en aquest sentit i això es pot fer, a més, de moltes maneres diferents. Ho hem vist, com dèiem, podem utilitzar peces de recanvi i això podem fer-ho per tractar malalties o simplement perquè ens interessa millorar el nostre cos. Podem afegir aquestes parts robòtiques o també parts biològiques. Per exemple, aquí tenim una imatge d'unes cèl·lules mare i, com us explicava abans, el tema de la medicina regenerativa ens pot permetre regenerar parts del nostre cos
utilitzant cèl·lules mare, de la mateixa manera que utilitzem pròtesis mecàniques, podíem fabricar pròtesis biològiques i fer-nos curar malalties o fins i tot fer-nos millors al nostre cos. O també podem parlar del doping, de l'optimització, diguéssim, genètica o en fàrmacs. Això ho estem veient. Fins ara s'ha vist una mica limitat el tema del doping als esports, que veiem els esportistes que troben maneres de millorar el seu rendiment, però això es podria estar estenent perfectament a la societat. Tenim pastilles que en principi augmenten el rendiment intel·lectual. Poden tenir un cost en el sentit dels efectes secundaris, de l'addicció, de mil altres coses, però hi ha hagut universitats als Estats Units que han fet tests de fàrmacs per evitar que els seus estudiants s'estiguessin prenent pastilles per millorar el rendiment intel·lectual. Però llavors podem estar pensant, fins a quin punt llavors hauria d'estar permès o no? Si està permès, per exemple, el cafè, que el cafè és un estimulant que ens permet estar alerta, doncs per què no una pastilla que ens permet tenir la ment més activa, si realment no hi ha cap efecte secundari? De fet, el cafè no deixa de ser una droga com qualsevol altra, això també serien potser drogues, potser amb efectes secundaris més importants, però estem parlant d'una millora a nivell no tan sols física, sinó també intel·lectual, que ja està disponible en aquests moments i que algunes persones estan utilitzant, esportistes, estudiants, de manera, diguéssim, il·legal i perillosa. Cal regular això, cal trobar la manera de veure si és una mena de millora d'optimització a la qual tots hauríem d'accedir o hem de prohibir-ho, hem de trobar la manera de prohibir qualsevol tipus de modificació, d'optimització, de doping, canviant els gens o canviant fàrmacs per evitar la millora en aquest sentit d'unes característiques que potser cadascú té les seves i potser no hauríem d'estar tocant. No és una resposta tan fàcil. Evidentment, si plantegem la pregunta, si la pregunta fos aprendries tu una pastilla per ser més intel·ligent, ni que fos durant una estona, si sapiguessis que no té cap efecte secundari? És una pregunta que no és tan fàcil de dir no, jo no ho faria, però clar, si tothom ho està fent, potser el que està en desavantatge és el qui no es pren la pastilla. Crec que són temes que un cop més potser estem en les fases inicials, que alguns sonen potser encara a ciència-ficció, però són temes que aniran sortint cada cop més i que ens hem de començar a plantejar ja com a societat què volem en aquests temes. Volem realment permetre aquest tipus d'optimitzacions? Volem només permetre'ls en certs casos o volem prohibir-ho tot? Crec que, un cop més, no som els científics només els que tenim la resposta. Això és un dubte i un problema social i, com a tal, la societat ha de discutir també cap on vol anar i com vol decidir, un cop més, com serà l'espècie en el futur. Estem anant, doncs, potser cap una mica el que veiem a la pel·lícula del Capità Amèrica, de poder crear persones perfectes o molt millorades. O sigui, aquesta persona que veieu a l'esquerra no li passava res, és una persona perfectament normal i sana, simplement que no era tan perfecta com la que veiem a la dreta, que té un cos molt més optimitzat, en aquest cas per ser un soldat, però també es podria fer per ser intel·lectualment més hàbil o el que sigui. Val la pena? O sigui, com a espècie hem d'anar perseguint aquest ideal de ser tots més forts, més intel·ligents, etc. Hi ha un tema que a mi particularment m'interessa molt, que és el tema, per exemple, de la longevitat. Hem de buscar aquesta longevitat, a intentar viure cada cop més anys. De fet, el tema de la immortalitat és un tema que tota la vida ha preocupat molt els éssers humans. Aquí, per exemple, veiem els elfs del Senyor dels Anells, que són un dels personatges mitològics que viuen per sempre. Aquests personatges han aparegut sempre a la literatura des del principi dels temps. De fet, des del primer text literari que es conserva, que és l'èpica de Gilgamesh, ja parla d'una persona que va buscar la font de la immortalitat. Realment és un tema que ens ha preocupat molt als humans. I ara estem, finalment, a prop d'aconseguir, a nivell genètic, biològic, cel·lular, millores en aquest aspecte. Ja hem aconseguit, a nivell d'animals, poder extendre l'esperança de vida i, de fet, encara més important, la immortalitat existeix. La immortalitat sona com una cosa fantàstica, però tenim ja éssers vius que són immortals. Hi ha certes meduses que són immortals, que viuen per sempre, que no moren a menys que les matis, o un animal tan petitet com la hidra, que veieu aquí, és el primer animal que es va veure que si el tens en les condicions adequades pot viure per sempre. El seu cos no degenera mai, no es converteix mai en vell. I, de fet, ja s'ha proposat que hi ha altres animals que podrien estar molt propers a la immortalitat. De fet, les balenes viuen molts anys i es creu que potser amb les condicions adequades podrien
si no viure per sempre, viure molt més encara. Algun tipus de cucs també ho fan. I aquests éssers microscòpics que veieu aquí, els tardígrads, que són uns éssers amb una resistència increïble, doncs aquests, en teoria, sembla que també podrien viure per sempre. Per tant, el concepte d'immortalitat no és impossible, existeix amb éssers més simples com aquests que veieu aquí, però potser un ésser més complex com la balena podria estar molt proper d'haver trobat la immortalitat. Podem fer-ho els humans, també? És una pregunta que ens persegueix durant dècades i crec que és important posar-la en perspectiva amb aquestes gràfiques que veieu aquí. Si mireu, això són l'esperança de vida d'homes i dones des del 2005 al 2015, com ha anat augmentant. Cada cop hi ha més esperança de vida. Si mireu la línia dalt de tot, tant amb homes com en dones, l'esperança de vida va augmentant. Però fixeu-vos amb els colors. O sigui, la part blau cel que veieu al fons són els anys saludables, o sigui, els anys que hem passat amb salut, els anys que hem viscut bé. Si veieu, això gairebé no augmenta. O sigui, estem més o menys vivint igual o menys, més o menys igual, en els últims 10 anys, la qualitat de vida no ha canviat. Vivim, anys de salut són els mateixos. En canvi, el que estem augmentant són els anys que vivim malament. O sigui, estem augmentant l'esperança de vida, però això implica que estem vivint més anys pitjor. O sigui, la idea no seria que aquesta curva anés augmentant cada cop més, sinó que la part blau cel cada cop fos més elevada, o sigui que tinguéssim més anys de salut. I això els anglesos ho han definit molt bé amb un parell de conceptes que m'agraden molt a mi. El concepte de lifespan vol dir bàsicament la durada de la vida. Life és vida, span és la durada, això és l'esperança de vida, diguéssim, que seria quants anys vivim. Però han inventat un terme relativament nou que es diu healthspan, que és a dir, els anys que passem amb salut. I crec que és un terme molt més interessant que no el lifespan. O sigui, allargar la vida perquè sí no té molt sentit si no podem allargar també la salut. I el healthspan es defineix, l'OMS la defineix com els anys que una persona viurà amb salut plena. I això és una mica l'objectiu que tenim els científics que treballem en envelliment. Intentar trobar la manera no tan sols d'allargar aquest lifespan, aquesta esperança de vida, sinó sobretot allargar aquest healthspan, aquests anys de vida sana. I això us ensenyo un experiment que he fet al meu laboratori perquè veieu la mena de feina que fem. Això que veieu aquí és en diem un laberint, el Barnes Maze, que és bàsicament una taula, com veieu, elevada, amb una sèrie de forats, que hi ha una caixeta, amunt dels forats hi ha una caixeta. Hi ha només un forat que té una caixeta. Això és un laberint en el qual fem servir els ratolins, els posem al centre de la taula i els expliquem, els ensenyem als ratolins que la sortida del laberint és aquest forat, que els altres forats, si hi vas, cauràs al terra, cosa que els ratolins volen evitar, però si vas en aquest, et pots ficar en una caixa que als ratolins els agrada estar en un lloc tancat. No els agrada estar en un lloc obert, perquè instintivament tenen por als perills que venen de dalt. Normalment els ratolins, les aus, són un dels depredadors clàssics, per tant, sempre busquen llocs on amagar-se. I si els ensenyes, al cap d'uns dies, els ratolins troben ràpidament on està el forat. Aquest forat és sempre el mateix i sempre està a la mateixa posició i no costa gaire entrenar els ratolins per trobar el forat. El que està mirant aquest experiment és la memòria, si els ratolins recorden on està el forat al cap d'uns anys. O sigui, els entrenem al principi de la vida i quan estan vells, quan estan ja en l'última recta dels últims terç de la seva vida, els tornem a posar en aquest laberint a veure si ho recorden. I el que vam fer, i aquí tenim l'experiment, a l'esquerra teniu un ratolí vell i a la dreta teniu un ratolí vell, perdoneu que el rètol està malament, aquest ratolí també és vell, però li hem donat un fàrmac que hem vist en el laboratori que frena l'envelliment. Doncs no sé si els vídeos els veureu bé. El ratolí de l'esquerra tarda a trobar el forat. El forat és el de dalt, està marcat, però com veieu no recorda gairebé on està el forat. I tarda ben bé, gairebé un minut, a recordar que aquest era el forat bo. Evidentment, els problemes de memòria és una cosa que veiem també en humans. Amb l'edat es va perdent aquesta capacitat de recordar. Ara mireu a la dreta, el ratolí de la mateixa edat que el de l'esquerra, però que li van donar un fàrmac, el que fa aquest ratolí és anar directe al forat. És a dir, mentre aquest tarda un minut a donar la volta, el de l'esquerra, el de la dreta, que és un ratolí que hem frenat l'envelliment, de la mateixa edat, però amb l'envelliment frenat, l'ha trobat de seguida. Què vol dir això? Aquí el que estem fent és demostrar que l'envelliment es pot frenar, que l'envelliment es pot millorar no per allargar la vida només, sinó per millorar, per evitar la degeneració. En aquest cas, si aquests fàrmacs els poguéssim aplicar en humans, doncs podríem trobar la manera de potser evitar l'Alzheimer o frenar una mica l'Alzheimer o la pèrdua de memòria associada a l'envelliment gràcies a un fàrmac que desconnecta certs mecanismes de l'envelliment. No és, doncs, com us deia, impossible, potser no la immortalitat en aquests moments, però no és impossible tècnicament trobar la manera de retardar d'alguna manera l'envelliment.
I això ja, per acabar, planteja una mica aquesta qüestió que ens dèiem des del principi. Cap on va la humanitat? Quin és el futur de la nostra espècie, dels humans? Estem intentant crear això, superhomes, persones cada cop més fortes, més sanes, més intel·ligents fins i tot, utilitzant manipulació genètica o el que sigui que estigui al nostre abast. Estem anant a buscar potser això, la immortalitat, éssers que visquin gairebé per sempre, potser no físicament. Recordem que els elfs sempre són més petitets que els humans, potser no són tan forts com els humans, però en canvi poden viure per sempre. És això cap on estem anant. O potser estem anant cap a això, la barreja perfecta entre humans i màquines, que ens permetrà viure molt de temps, potser sense malalties. O fins i tot potser estem anant cap a canviar la humanitat i convertir-la en una espècie totalment diferent. Podem genèticament aspirar fins i tot a modificar els nostres aspectes físics fins que d'aquí un temps no ens semblem en res a com són els humans. Però des del punt de vista ètic, crec que el que és molt important no perdre de vista és el que pot passar si no vigilem. Aquests canvis que estem discutint és el que s'estan anomenant els posthumans. Seran els canvis que faran que l'espècie humana sigui molt diferent a la que tenim ara, si realment els fem, i s'ha arribat a anomenar posthumans, però això és molt possible que passi a la vegada que els humans encara existeixen. Per tant, vol dir això que els països rics o les persones riques es podran permetre a tota aquesta sèrie de modificacions, mentre que la resta de la població seguirà tenint els problemes de salut, d'obesitat, de qualsevol altre problema associat a la salut que tenim avui en dia, perquè no es poden permetre simplement pagar totes aquestes modificacions. Estarem creant una humanitat de dues velocitats o realment separant els éssers humans d'aquests posthumans que seran una espècie ja totalment diferent, amb condicions totalment diferents, i seran només certs països o certes persones que s'ho permetran, i separarem encara més la diferència social entre països rics i països pobres, o persones riques i persones pobres. Aquest és un dels perills que comporten totes aquestes millores si no es fan d'una manera racional i si no es fan d'una manera molt ben planificada, que, com ja hem vist a la història de la humanitat, el més possible és que no passi d'aquesta manera. Per tant, hem de pensar molt bé aquestes portes que estem obrint. Com us dic, tot això és ciència-ficció, però per poc. Estem ja gairebé tècnicament a punt d'aconseguir una part d'aquestes, si més no, d'aquests canvis, i això ens implicarà que puguem crear una separació encara més gran entre zones del planeta, entre persones, entre estrats socials o entre continents o entre països. Això era una mica el que us volia dir avui. Si us interessa aquest tema, alguns de vosaltres ja sé que heu llegit aquest llibre, i al llibre trobareu aquestes implicacions ètiques de tot aquest procés discutit amb més calma, en aquest cas en un format més de ficció, però amb aquests temes de fons, amb un diàleg entre dos personatges. I ja sabeu que he escrit altres llibres, com us recordava la Julita al principi. Si us interessa l'ètica, Jugar a ser déus va ser el primer que vaig escriure amb el Cris, i té un plantejament també de diferents temes, com alguns dels que hem tocat avui, però aquest any ha tingut bastant èxit la reedició de les grans epidèmies modernes, perquè si us interessa saber més sobre les infeccions i els temes com la Covid, aquest és un llibre que us podria agradar. Però volia acabar amb aquesta imatge. Aquesta és la imatge del meu laboratori, de la gent que tinc al laboratori de Leicester. Ens diem el laboratori de mecanismes de càncer i envelliment. I volia destacar un parell de coses d'aquesta fotografia que segurament, si la veieu, si us hi fixeu, ho detectareu ràpid. Primera, que la major part dels membres del meu equip són dones, i crec que això és molt important. Les dones en ciència tenen un paper molt important. Són bona part, un percentatge molt important dels estudiants de ciències biològiques i de medicina. De fet, solen ser majoria. Solen ser també majoritàries en molts grups d'investigació, però a mesura que avança la carrera les anem perdent. I això hem de trobar la manera d'evitar que les dones no arribin als llocs de direcció. Evidentment, les generacions anteriors és més difícil, a les generacions noves això està canviant, però crec que encara ens cal un esforç molt important de conscienciació, tant a homes com a dones, de que les dones poden i han de fer carrera al mateix nivell que fem nosaltres, els científics, al laboratori. I aquí la segona cosa que us volia destacar és que els científics treballem en grups grans i a més en grups molt de totes parts del món. En aquesta imatge tenim una persona de la Xina, dues d'Aràbia Saudita, una de Polònia, una anglesa però de pares indis, dues italianes, de fet, una altra polonesa i jo que soc català. És a dir, la ciència es mou molt. Si us agrada la ciència, heu d'estar preparats a creuar fronteres, a sortir a veure món, i crec que és important que no ens limitem només al que veiem a casa.
està bé sortir a aprendre i ara aprofito per contestar la pregunta que em feia la doctora Geli al principi. Jo espero poder tornar cap a casa també algun dia. Jo porto potser massa temps a fora i ja tinc ganes d'anar tornant. De fet, aquest any he començat ja a muntar un segon laboratori a Barcelona, pel qual ens han donat ja un parell de projectes espanyols i catalans, que intentarem fer el segon laboratori relacionat amb aquest tema i a poc també intentar contribuir a desenvolupar la ciència catalana, que crec que és molt important també que ens hi posem tots. Però, com us deia, ara és un moment fantàstic per ser científic, per dedicar-se a la ciència. Tots els joves que esteu pensant en una carrera científica, espero que tingueu en consideració aquest tipus de futur d'un grup de recerca. Estem fent coses fantàstiques, com veieu, estem frenant l'envelliment, estem aturant el càncer, són coses espectaculars i cada cop ho seran més. I no us limiteu mai, penseu que podeu arribar on vulgueu i podeu arribar a fer coses molt interessants. Vingueu d'on vingueu, de l'entorn que vingueu i tingueu el gènere que tingueu, són coses que això no ens han de limitar per res. I espero en el futur, com ha passat altres vegades, veure algú de vosaltres que està avui veient aquesta conferència al meu laboratori. He tingut gent fent el treball de fi de carrera al meu laboratori, gent de la Universitat de Vic, i crec que és molt bonic veure com creixen les vocacions i ajudar a la següent generació a contribuir a la ciència. Doncs això és tot el que volia explicar-vos avui. Moltes gràcies per escoltar-me. I ara, si teniu alguna pregunta o un comentari que voleu fer sobre aquest tema, estaré encantat de respondre-ho. Moltes gràcies, doctor Massip. Molt suggerent. Hi ha algunes preguntes. Ara el doctor Jordi de San Eugenio, que moderarà de fet el debat, com adjunt al Vicerectorat de Recerca, que acull el programa de tertúlies científiques. No cal presentació, però en tot cas ell també curiosament té un currículum polifacètic, perquè també viu a Girona, perdoneu, però aquí, com veieu, hi ha una aliança i a l'Eix, més ell ho ha escrit, això a l'Eix. Hem fet una aliança ferma entre les terres gironines i la Catalunya central, molt interessant. Vivim a l'Eix, jo com me pregunten on Vic, dic Vic-Girona, Girona-Vic, ja no ho sabem, però ell és geògraf i periodista. I es presenta com a comunicòleg social. És a dir, i per tant, curiosament, la gent que destaca i que té interès per un element de divulgació científica té diverses procedències inicials de formació, però que fa indestriable els dos elements, el coneixement molt especialitzat i l'interès per la comunicació social de la ciència. Doctor Jordi San Eugenio, té la paraula per començar a moderar el debat. Moltes gràcies, doctora Marina Geli. Moltíssimes gràcies, doctora Julita Oliveres, per la seva amable invitació. I per descomptat, doctor Salvador Massip, és un autèntic privilegi i un autèntic honor avui poder formar part d'aquest panell de luxe, d'aquest webinar. Una satisfacció enorme perquè amb el doctor Massip ens uneix, i m'honora dir-ho, una amistat personal que es va forjar cap allà l'any 2016, concretament a Leicester, en què jo, quan vaig aterrar a la Universitat de Leicester i buscava alguna ànima caritativa que m'orientés on podia anar a comprar i si em posava malalt on podia anar, doncs el doctor Salvador Massip, que té una vessant humanista i una generositat infinita, el primer que va fer és convidar-me a dinar al restaurant de la Universitat de Leicester i donar-me un manual de supervivència. Per tant, és una cosa que no es pot agrair mai, és un agraïment infinit, a banda de convidar-me amb la seva família, d'integrar-me a la ciutat. Tots ho sabem que les estades de recerca són dures perquè estem sols i perquè ens enyorem. El doctor Massip em va ajudar que això ho notés molt poc i jo sempre sap que li tinc una apreci personal i, per tant, em fa especial il·lusió avui compartir aquest panell amb ell, escoltar-lo i, sobretot, em deia la doctora Geli, jo li preguntava al voltant de qüestions polítiques i em deia, al final el que acaba de cantar en la balança segurament és el factor humà. Jo crec que el doctor Massip el té molt marcat, aquest factor humà. A mesura que anem fent anys, cada vegada és més difícil que persones et generin admiració, més aviat és el contrari, van caient mites. En el cas del doctor Massip és justament el contrari, no? Em genera admiració la seva senzillesa, la gran tasca que està fent en els mitjans de comunicació. Abans fèiem una mica
de broma amb això, però jo crec que en un context en què tothom està molt neguitós pel què passarà amb la Covid-19, per com seguirà, per quins seran els nivells de restricció, i això us ho puc dir perquè en una intervenció que va fer TV3 en què ho veia la meva mare, va dir, escolta'm, ha intervingut el teu amic, el doctor Salvador Massip, se li ha entès tot i m'he quedat molt més tranquil·la. Jo crec que això és el que s'espera d'un divulgador científic, no? És a dir, més enllà de grans apriorismes, és a dir, que la gent toqui de peus a terra, i el vessant de divulgació científica del doctor Salvador Massip és molt, molt clar en aquest sentit. Per tant, a banda d'un lligam, no sé si dir-ho emocional o personal, i amb un record excepcional que tinc de la meva estada a l'Ester, de fet, si em permeteu la indiscreció, compartim un grup de Facebook, de WhatsApp amb un altre investigador català que també vam fer molt bona amistat i sempre parlem que hem de recuperar aquells meravellosos temps que compartíem fent cafès a l'Ester i explicant-nos la vida. Per tant, dit això, permetreu aquesta llicència, després ja farem el comiat més formal. Jo crec que aquesta part emocional és molt, molt, molt interessant. Pel que fa a les tertúlies de literatura científica, quin gran encert la doctora Julita Oliveres, des del meu punt de vista, portar-te any rere any perquè ens expliquis una mica com vas fent el teu camí absolutament polièdric d'escriptor, de metge, d'investigador, de divulgador de la ciència. Jo soc partidari que tens unes ràtios d'eficàcia i eficiència immenses, perquè recordo que en un dels sopars que fèiem amb el nostre amic Isma a l'Ester, et vas aixecar de la taula, em sembla que eren 2:15 de la matinada, i vas dir, escolta, us he de deixar perquè he d'anar a treballar. Per tant, dono fe que els estàndards de treball del doctor Massip són absolutament extraordinaris. I què dir-vos de les tertúlies de literatura científica? Què dir-vos? Magnífiques, fins al punt que des del Vicerrectorat de Recerca i Transferència de Coneixement volem que aquestes tertúlies continuïn rebent d'alguna manera reconeixements i és per això que les proposem al Premi Nacional de Recerca en Comunicació Científica, perquè s'està fent una feina excel·lent. La Julita ho controla tot des del minut 0 fins al minut infinit. Ens ha passat un guió perfectament parametritzat, és una persona absolutament meticulosa i ens ho posa molt fàcil. Per tant, Julita, a banda de l'agraïment per convidar-me i per permetre-me estar amb persones de la vàlua, de la Marina Geli, de tu mateixa o del doctor Salvador Massip, també agrair-te allò tan fàcil que ens poses el poder intervenir, ens ho dones tot fet. Per tant, moltíssimes gràcies. I dit això, si us sembla, passaríem a una de les preguntes que ha arribat al meu correu electrònic, que seríem a plantejar-li i a traslladar-li al doctor Salvador Massip alguna de les preguntes. En concret, ens arriba de la professora Eulàlia Puig de Canet, de la Facultat de Medicina de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i ens pregunta, la pregunta que trasllada el doctor Massip és la següent. Es coneix quins són els mecanismes implicats en els organismes que gaudeixen de la immortalitat, com són les meduses que ha comentat el doctor Massip? I, en tot cas, tenen una base genètica? Endavant, doctor Massip. És molt bona pregunta i, efectivament, estem estudiant aquest tipus d'organismes per intentar extreure aquests secrets. Clar, hi ha coses que no es poden aplicar a humans ni tan sols a mamífers, com veiem amb aquests animals potser més simples que nosaltres. Però sí que hi ha certs paràmetres que podem entendre. De fet, gràcies a l'estudi d'aquests animals hem arribat a poder definir 9 característiques en aquests moments que es creuen que són la base de l'envelliment i estem intentant trobar accions en aquestes 9 diferents característiques. I part d'aquesta recerca ve d'estudiar aquests animals, de veure com s'ho fan per evitar coses com el que dèiem al principi, aquesta inflamació crònica associada a l'envelliment, la pèrdua de regeneració de les cèl·lules mare que deixen d'estar actives en animals com nosaltres, l'acumulació de cèl·lules envellides que ens passa a molts animals, que a aquests animals no els hi passa. Són temes que no sabem com ho fan, però sabem quins mecanismes estan en marxa per evitar aquest envelliment. El que hem de trobar és quin és el motiu i, sens dubte, genètic. O sigui, hi ha la combinació dels 2 factors, com sempre. Hi ha un factor genètic i hi ha un factor ambiental, però està claríssim que l'esperança mitjana de vida d'una espècie ve definida a nivell genètic, sobretot pel metabolisme, el nivell de metabolisme, el nivell
problemes d'inflamació, etcètera. I el que hem d'entendre o provar és veure si podem superar aquest llindar, diguéssim, que té l'ésser humà. De fet, hem augmentat molt l'esperança de vida dels humans eliminant malalties, sobretot malalties infeccioses. Abans ens moríem tots de malalties infeccioses, ara ens morim de malalties de vells, de càncer, de malalties neurogeneratives que en principi, o cardiovasculars fins i tot, malalties que no hauríem de veure de forma natural perquè no hauríem d'arribar a viure tants anys. Doncs un cop superades aquestes les malalties infeccioses, ara el repte és no tan sols millorar o evitar les malalties de l'edat avançada, sinó extendre aquest límit biològic que tenim. L'ésser humà es creu que té un màxim, si aconseguim realment que no envelleixi, pot tenir un màxim de 120 i tants anys d'esperança màxima de vida. A partir d'aquí el cos ja no tiraria més perquè les cèl·lules ja no durarien més de si. Podem empènyer aquest màxim a nivell jugant amb els gens, jugant amb la biologia, jugant amb aquestes cèl·lules. Si més no, alguns experiments de laboratori ens permeten creure que potser això arribar a 200 anys no, però viure millor o evitar parts d'aquest envelliment és possible i part d'això surt de l'estudi d'intentar entendre com envelleixen els animals i com alguns ho fan millor que nosaltres. Moltes gràcies, doctor Massip. Jo, a hores d'ara, doctora Julita Oliveres, no m'ha arribat cap altra pregunta a través del correu electrònic. No sé si la doctora Marina Geli en té alguna diferència. Hi ha una altra pregunta del doctor Bernabé Robles, que és neuròleg i també és professor associat de Neurologia i Bioètica de la Universitat de Vic. I li pregunta al doctor Massip per la irreversibilitat dels canvis introduïts i la transmissió a futures generacions si s'ha dit en la línia germinal. I si això és reversible, i si es poden corregir els errors, etc. I per tant de dir, acceptat que en alguns casos podem introduir una modificació genètica per prevenir una malaltia que sabem segur que passarà o per curar-la, però si això s'hereda, per simplificar, si està en aquesta línia i també si es poden esmenar errors quan es veu que això no ha funcionat o en tot cas perquè hi ha en aquesta diversitat genòmica que deies allò que ha funcionat amb una persona potser no funciona amb la futura generació. Aquesta és una pregunta clau i és un tema molt important, perquè el que estem parlant ara quan modifiquem embrions no és només modificar una persona, sinó modificar tots els seus descendents. Perquè si canvies els gens d'una persona, aquesta persona passarà aquests gens de la següent generació, etc. O sigui, tu canvies els gens d'aquesta persona i de tots els seus descendents, que poden ser milers de persones. Per tant, hem d'estar molt segurs del que fem, perquè no és una cosa que serà momentània, en principi no és reversible, però un cop canvies els gens i neixes amb aquests gens, són els teus gens i són els gens que tindran els teus fills, per tant, aquests canvis estan allà. Hauríem de fer, si algun d'aquests canvis, per exemple, no funcionés, i hauríem de pensar, solucionar amb una persona seria molt complicat, perquè un cop tens totes les cèl·lules amb el teu genoma, canviar el genoma un per un de totes les cèl·lules d'un adult, no tenim, si més no, encara les eines. És molt més fàcil amb un embrió quan tens només 2 cèl·lules o 3 o 4 al principi que pots canviar, modificar genèticament fàcilment. Per tant, podríem pensar en intentar reparar qualsevol dany que s'hagués fet, diguéssim, a nivell genètic de cara als fills. Potser intentar modificar les cèl·lules germinals, els espermatozous i els òvuls, per evitar que els fills naixessin amb uns canvis indesitjats. Però és molt complicat, evidentment. Fer enrere amb aquests canvis és molt més complicat que no aturar-se abans de fer-los. Crec que això ens ha d'empènyer encara més a pensar molt de compte què estem fent. En aquests moments hi ha 2 nenes que elles i tots els seus descendents tindran un canvi genètic que no sabem molt bé com els afectarà. Si aquestes nenes, quan siguin grans, de cop i volta descobreixen que aquest canvi que els han introduït les fa, no sé, més propenses, per exemple, es diu que el gen que els han canviat pot tenir algun efecte en el desenvolupament cerebral. Potser aquestes nenes desenvolupen un Alzheimer molt més ràpid, per exemple. Clar, això no ho sabrem fins que siguin adultes. I aquestes nenes potser ja han tingut fills en aquests moments i hauran passat aquest gen als seus fills. Clar, tot això és molt espinós, molt complicat i molt perillós. O sigui, les coses que podem... Evidentment, podem fer coses molt bones en la manipulació genètica. Podríem eliminar el càncer del planeta en 2 generacions fàcilment, canviant un parell de gens. Però les implicacions que tindrien això no són tan fàcils, perquè manipular gens no és una cosa
tan directe. Els humans tendim a simplificar molt i diem, aquest gen té aquesta funció i fa això, i ho veiem tot molt lineal. Però la biologia no és així, la biologia és una xarxa i aquest gen fa 7 coses més i aquestes 7 coses en tenen 7 més. I canviar un sol gen pot ser que estiguis canviant centenars de processos biològics que tenen conseqüències que potser no veuràs immediatament, però potser veuràs al cap d'un temps. I això crec que és molt perillós. És molt perillós, no tenim encara prou dades, no sabem encara prou en tots aquests estudis com per fer-ho d'una manera tranquil·la, com es va fer a la Xina. Amb tota l'alegria del món anem a modificar els gens de 2 nenes. Això a mi em sembla criminal des del punt de vista legal i criminal des del punt de vista ètic, que no s'hauria ni tan sols haver arribat a plantejar una situació així. No, però precisament en aquest fil, ben segur que moltes de les persones que ens estan escoltant, aquí se genera un debat a nivell global. Estem acostumats a tenir regulacions de tipus ètics, comitès d'ètics que acaben, diríem, acompanyant els governs o els legislatius que legislin, amb indicacions, diríem, ètiques entorn de l'introducció de determinades qüestions genètiques o altres tipus de modificacions, etc. Però, en canvi, si és una utopia, o com ho podríem fer-ho, doctor Masip, per tenir un comitè que no fos només consultiu, sinó realment que en aquest govern del món que no el tenim, o alguna organització del món que se li pogués atorgar la capacitat per dir si bé estem a favor de la recerca genètica o fins i tot de la utilització d'instruments biològics, tecnològics, etc., per millorar la vida de la gent. Ara també hi ha un altre debat aquí d'optimització de tractament, perquè no és tan simple això, però això s'està i això també s'ha vist ara, i també pregunta de dir, escolti, en un mes es va seqüenciar el virus de la Covid. El virus de la sida va tardar 3 anys. Això està en la base per la fabricació de vacunes, ha estat un accelerador. Qui posa un debat ètic a escala mundial que superi les legítimes aspiracions de les farmacèutiques per vendre vacunes? A més, hi ha hagut molts debats de per què l'agència americana o per què el Regne Unit, que estàs tu visquent allà, ha estat potser perquè estaven negociant el Brexit, perquè hi ha geopolítica aquí darrere, i perquè Europa ha tardat una mica més, perquè són més seriosos, l'Agència Europea del Medicament, però en canvi, clar, aquí surt, fins i tot a Alemanya, la cancellera Merkel els diu, bueno, potser que espavileu, perquè hi ha aquí, etc. És a dir, si bé és cert, en aquest cas, si és confirmada que la recerca en genètica i en genòmica seqüencial, en seqüenciació de genomes, estic parlant, ha estat un gran accelerador que s'ha aplicat en el cas de la Covid i que està permetent fer recerca a escala molt seriosa tant de tractaments com de vacunes, però qui posa l'autoritat ètica des de la ciència, des del tempo, més enllà dels interessos, insisteixo, legítims, perquè es pot generar una desconfiança. Hi ha gent que, igual que el teu llibre, ens està canviant la vida a la biomedicina, molta gent per ells és una religió, però també hi ha un grup de població crítica amb no tenir una veu autoritzada independent que ens digui els elements ètics i no només comercials. Ara parlo de la vacuna de la Covid perquè, evidentment, donada l'estat que estem a nivell mundial i les conseqüències, diríem, de salut i econòmiques i socials, doncs aquest és molt esperat. Aquest element o aquesta decisió és molt esperada. Aquest jo crec que és un debat que ha flotat en la seva intervenció. No tenim un comitè d'ètica mundial amb autoritat. Com ho hem de fer-ho? Els estats, Europa, els continents, en fi, com hem d'articular aquests elements. I crec que aquest tema que posa sobre la taula la doctora Geli per mi és la clau, una de les temes més importants que existeixen en aquest moment. Jo crec que en el món post-Covid, si una sola cosa hem d'aprendre és que hem de treballar de forma coordinada i ha d'haver-hi una coordinació supranacional. Jo soc molt més partidari de trobar una manera d'entendre'ns i de regular-nos a tots els nivells per damunt de les estructures nacionals. Ho estem veient, per exemple, un exemple, i crec que la Covid ens dona 1000 exemples d'això. L'exemple molt clar és la distribució de les vacunes. Estem deixant que cada país reservi les dosis de vacunes que creu que pot reservar amb els diners que té
sense pensar en la distribució mundial de les vacunes. Hi haurà zones del planeta que no tindran accés a les vacunes fins ben entrat el 2022. I no perquè no se les puguin pagar, simplement perquè no els hi deixarem, perquè els països rics estem fent servir el nostre poder polític, estem reservant totes les vacunes que podem. Això, des del punt de vista ètic, és inacceptable, des del punt de vista social és tràgic, i des del punt de vista simplement epidemiològic o biològic és una absurditat, perquè la pandèmia no s'acabarà fins que estigui tot el món protegit. O sigui, si realment hi ha una cobertura, una immunitat de grup a tot el planeta. Si no, no podem tenir un país que estigui la gent vacunada, però què farà? Es tancarà perquè no vinguin gent d'altres països? O sigui, no té una lògica, això, ni tan sols a nivell simplement de planificació biològica. I això crec que és clau, aquest concepte de l'organisme general que permet no tan sols informar o aconsellar, sinó actuar en aquests nivells, sobretot amb els reptes que ens venen a nivells del futur, tots els que hem estat parlant avui. Tots això són reptes que no podem deixar que cada país tingui la seva normativa, sinó el que passa és el que va passant ara amb molts temes del que es diu el turisme mèdic. Si a tu al Regne Unit no et deixen escollir el fill del teu nadó per fecundació in vitro, que és un dels problemes que hi ha aquí, doncs se'n va a Espanya a fer-ho. A Espanya els hi deixen escollir, doncs van a fer-se la fecundació in vitro a Espanya i allà es trien el sexe del nadó. Això és el que passarà al món. Si tu no et deixen manipular l'embrió el teu fill a Europa, doncs t'aniràs a Àsia que t'ho facin d'una forma que allà serà legal. Això no té sentit des del punt de vista de l'espècie, des del punt de vista d'avançar com a societat tots junts. Soc totalment partidari d'aquest concepte, de trobar una manera d'empoderar un organisme superior. Hauria de ser potser l'OMS, la ONU, no sé com ha d'anar, o hem de crear un totalment de zero, per trobar una manera de fer front, discutir i decidir, prendre decisions a temes claus, que no estem parlant en aquests moments ja tan sols de com distribuirem unes vacunes, que pot ser fins a cert punt un tema temporalment limitat, perquè clar, això tindrà un número de morts, unes conseqüències a nivell dels propers 2 o 3 anys. Estem parlant de temes que poden canviar l'espècie humana per sempre més. Estem parlant de temes que podem, si es permeten aquests temes de manipulació genètica, podem canviar completament com el nostre futur, nostre i dels nostres descendents per sempre més. O sigui, l'impacte que tindrà això, no podem deixar que cada país el decideixi i encara menys podem deixar que les decisions es prenguin amb aquest concepte del capitalisme liberal que tenim avui en dia, que és una mica, més que un model econòmic, és un model polític. O sigui, deixem que cadascú prengui les decisions segons les capacitats, els recursos que té. Això és molt perillós quan estem parlant de temes ètics en els quals una part de la població pot no tenir accés ni tan sols, no ja ni econòmic, ni tan sols a poder demanar aquests canvis o poder gaudir d'aquests canvis. I jo no sé si serem capaços, però m'agradaria que la crisi de la Covid ens hagi ensenyat que treballant tots junts, treballant de forma coordinada, podem fer coses fantàstiques, com per exemple trobar una vacuna en un temps rècord per un virus. D'acord que aquest virus era més fàcil de treballar que el virus de la sida, per exemple, però tot i així hem invertit molts recursos, molts diners, molta col·laboració a nivell mundial per aconseguir un resultat. Això és fabulós, però per altra banda, la coordinació de la gestió de la pandèmia, la descoordinació, per dir-ho clarament, ens ensenya que ens cal, per afrontar reptes de salut, reptes ètics, reptes socials, ens calen entitats més grans que tinguin més poder i més capacitat d'influir en les decisions, entitats multidisciplinars amb totes les sensibilitats, amb totes les branques. No pot ser només que els científics prenguin aquestes decisions, hem de tenir la part social, la part humanista també totalment controlada, la part política, els polítics són els que han d'implementar aquests resultats al cap i a la fi. Tot això ha d'estar coordinat molt millor. No sé si serà possible, jo això ara que més ho veig una mica utòpic, però crec que hauria de ser el camí una mica que hem de seguir, els humans, de trobar la manera d'alguns temes, si més no, afrontar-los, de discutir-los de forma més coordinada del que estem fent ara. Molt bé, doncs en aquest punt ens arriben moltes preguntes, sortosament. En aquest cas, doctor Masip, tenim una pregunta del professor Miquel Padilla, que és professor del Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic, i li demana concretament: es pot modificar genèticament un embrió perquè sigui sumís a l'autoritat? De moment encara no, perquè no sabem quins gens ho determinen, però no és una cosa descabellada, perquè sabem que genèticament, evidentment, la personalitat és una cosa molt complexa, que ve definida no per un gen, sinó per molts gens, i a més per l'entorn. Evidentment, tu pots tenir 2 germans bessons que poden ser totalment diferents depenent de l'entorn que han viscut en termes de personalitat, però sí que ja es coneixen, de fet, en alguns animals, per exemple, se saben gens que
fan que siguin més dòcils. L'exemple claríssim són els gossos. Els gossos és una selecció genètica que han fet els humans dels llops menys agressius. O sigui, els gossos són llops, bàsicament, que els que eren més dòcils els vam anar ensinistrant, els hem anat encreuant i protegint i permetent que es reproduïssin, i hem seleccionat uns animals que són especialment dòcils. Amb els humans no seria impossible fer això. És una mica ciència ficció encara, però crec que en un futur trobar uns quants gens que podrien influir, no crec que puguem fer-ho tant, potser com a Star Wars, que tens un exèrcit de gent que obeeix, però sí que fer gent amb menys iniciativa, per exemple, crear una part de la població, soldats o les persones que fossin més capaços d'obeir ordres, es plantegessin menys les ordres, això es podria fer amb una combinació de genètica i potser també d'entrenament o de condicionament a nivell ambiental. Fa una mica de por, però sens dubte crec que és una cosa que tècnicament no és impossible. Hi ha moltes preguntes d'alumnes del FEDAC de Vic, a través de la seva professora Sandra del Valle, la Clàudia, la Júlia, la Martina, en David, la Maria, la Jana, molt interessats en el tema si val la pena envellir amb mala salut. Diuen envellir per tenir càncer, envellir per tenir demència, què hem de fer? Ara estava refrescant les dades de Catalunya, doctor Massip. Aquí tenim una esperança de vida al costat del Japó de la més alta del món, 81 anys els homes i 86 anys les dones, i l'esperança de vida en bona salut aproximadament 66-67, que va millorant. Però va millorant bàsicament per la detecció precoç de càncer i bàsicament també per estils de vida. No tant, evidentment, per temes de demència que estan creixent i altres temes, diríem, més degeneratius o dolor crònic, etc., com sabeu, o per la millora, evidentment, dels infarts o dels ictus, això millora. La més dependència, el sistema sanitari arregla coses o millora coses si fa diagnòstic precoç, diguem infart, ictus, càncer, etc., però en canvi hi ha grans patologies inflamatòries o de síndrome metabòlic, la diabetis, etc., que també ha millorat. Ens pregunten tot aquest grup de quart d'ESO, fixi's, arribem a quart d'ESO, ni tan sols batxillerat, superinteressats en un debat ètic, perquè ens entossunim a viure més si visquem molt pitjor i si això com es pot canviar tant des del punt de vista, com vostè diu, genètic, com d'estils de vida. Em sembla que és una pregunta molt interessant. De fet, quan faig aquest tipus d'aquesta conferència o altres tipus de conferències que faig, que parlo d'envelliment i el faig a la gent jove, moltes vegades em pregunten, però i per què tot això? Jo crec que es veu diferent quan estàs a 2 dies de fer 50 anys, com jo, que estic a punt de fer el mig segle, i quan tenia 18 anys no em preocupava molt el tema de l'envelliment. De fet, es pot discutir fins a quin punt és ètic invertir diners en fer recerca contra l'envelliment quan el que hauríem d'estar fent és més recerca contra la malària, per exemple, que és un tema que es cobra moltes vides cada any. Però és això, com ja ho entendreu a mesura que us aneu fent grans, que el tema d'allargar la vida va prenent més rellevància, però estic totalment d'acord amb això. O sigui, ens estem encaparrant potser des del principi dels temps a intentar viure més, quan el que hem de fer és intentar viure el màxim bé possible els anys que tenim. O sigui, jo crec que potser ara el focus hauria de ser aconseguir que aquests 60 anys de vida saludable que tenim es converteixin en 80 anys. O sigui, que tota la nostra esperança de vida que tenim ara sigui de vida saludable, no que tinguem 20 anys de mala salut, perquè a nivell personal és un problema, però és que a nivell social encara ho és més, perquè estem generant una franja de població dependent cada cop més gran. Som gent que necessitaran cuidadors, que necessitaran recursos socials, que a més han de venir de les poblacions joves, que cada cop són més petites, perquè cada cop tenim la piràmide de població més invertida, tenim més gent gran, menys gent jove, i aquesta gent jove ha de mantenir cada cop més gent amb més problemes crònics, amb malalties cada cop més greus. Això és insostenible a llarg termini. Per tant, crec que la recerca de l'envelliment ha de ser una mica cap al que estava intentant anar jo, intentar trobar l'envelliment saludable. No allargar, posar anys de vida perquè sí, sinó intentar trobar la manera de desconnectar els mecanismes que ens fan que l'envelliment tingui aquestes conseqüències. Viure els anys que ens toqui viure, però viure'ls el més sa possible. Si és possible o no, es pot discutir, es pot veure, però crec que èticament també crec que aquest hauria de ser el debat. Posar més el focus en això que us deia del health span i menys potser en el lifespan, trobar més, allargar els anys de salut més que no els anys de vida. Estic d'acord amb aquest plantejament i crec que és la manera adequada de veure-ho.
Precisament la Júlia Fabregat diu que, clar, la piràmide cada vegada és menys piràmide. Tenim més persones grans i potser posem el focus en àmbits quan, aquest és un altre debat, perquè tenim menys fills, etc. Però, en tot cas, el focus de la demografia. Jo crec que aquest és un debat intergeneracional, com dius, molt debat, perquè la gent vol viure anys, ara els vol viure bé, això és cert. I, per tant, i aquí s'introdueix un altre element, que és aquest modificar genèticament o utilitzar vehicles biològics per optimitzar o per tractar. Clar, sabem que per tractar, majoritàriament, no hi ha molt debat ètic, sempre que es faci bé i amb seguretat i amb una bona indicació també ètica. El tema d'optimitzar, una cosa és l'optimització estètica, l'altra és l'optimització per gust. A mi m'agraden nenes i no nens, o nens rossos, és igual, ulls blaus. Aquest és un debat. Però optimitzar què vol dir? Perquè hi ha bases genètiques que ens condicionen factors de risc. És a dir, tant per càncer com per malalties, síndrome metabòlic, aquí vull dir tant diabetis com malalties circulatòries en general, com a primera causa de mort. O també addiccions. Sabem que tenim bases genètiques que ens fan ser addictes. Això és ètic? Entraria dintre, diuen, l'optimització? O fins i tot hi ha una pregunta de si els CRISPR es poden utilitzar a la reproducció assistida ja en el diagnòstic genètic, diríem, preimplant, preimplantacional, diríem. Si això ja s'utilitza, ara parlo ja per nens lliures de malalties, diríem, o de factors clarament que faran que tinguin una malaltia genètica o de base genètica. Però aquí al límit ens comenten on el tenim, perquè sabem que si bé els estils de vida són els que acaben determinant, diríem, que s'expressi o no aquell gen, diríem, o aquella diversos gens, a vegades, però si canviem aquest gen ja no tindrem aquesta predisposició amb els triglicèrids o amb les addiccions, etc. Per tant, això també li pregunten, doctor Masip. Em sembla que són temes claus, aquests, perquè on posem el límit és la pregunta. Aquí cadascú pot dir la seva opinió, però jo crec que hi ha una part molt important d'avenços que podríem fer amb els temes de manipulació genètica d'embrions que no hem d'oblidar. Podríem realment eliminar malalties, tot el que estaves dient, i, per exemple, una molt òbvia és la predisposició a l'Alzheimer. Hi ha una certa combinació genètica que et fa més predisposició a l'Alzheimer. No vol dir que el tindràs, però si saps quina és, podries desconnectar aquest gen per reduir els riscos al màxim. Això crec que són avantatges a nivell de salut que són importants, que no hauríem de rebutjar aquestes oportunitats que ens donen. El problema és on poses aquesta barrera, perquè, clar, el que per una persona és tolerable, per altra potser no ho serà. Potser una diu, per exemple, clar, jo és que vull que els meus fills siguin alts perquè jo soc baixet i he tingut problemes de socialització al llarg de la meva vida. O jo soc gras i sé que les persones grasses ho passen malament, vull que els meus fills siguin prims. Clar, ser gras en si mateix, si no és una obesitat patològica, potser no és un problema. Estem anant ja cap a una cosa potser d'estètica, com estan dient, però per altra banda, si estem permetent que la gent es faci cirurgia estètica, perquè no hem de permetre que la gent es faci estètica genètica? Clar, el debat és molt complicat. Jo no crec que hi hagi una resposta i crec que això requereix una discussió molt a fons i cas per cas. Jo seria partidari de fer una llista de coses que es poden fer i una llista de coses que no es poden fer. El risc que correm ara és el que diuen els anglesos, és de tirar el nen amb l'aigua de la banyera, que és bàsicament tirar-ho tot per la finestra. Això és un perill, per tant no fem res. I això crec que ens perdem una oportunitat important de millorar la nostra salut, no l'espècie en general, sinó ja la salut tal com estem. Per tant, si ho fem d'una manera raonada, però un cop més entrem dintre que caldria discutir-ho molt bé i trobar un organisme realment que pogués coordinar aquestes discussions, però si es fes ben fet, crec que hi ha temes que podrien millorar moltíssim. Com el que dèieu, aplicar el CRISPR per eliminar malalties genètiques és la primera aplicació òbvia, que aquesta tindria moltes poques conseqüències segurament secundàries, perquè el que estem fent és un gen que no funciona, canviar-lo per un que funciona. Aquí no estem eliminant gens ni fent res estrany, segurament això no tindria un impacte important amb el nen.
crec que si alguna aplicació del CRISPR veurem a curt termini hauria de ser aquesta, que seria la més òbvia. A mesura que anem avançant, ens allunyem més, diguéssim, del tractament i ens acostem més a l'optimització, aquí és on haurem de posar la barrera. El problema és que no és blanc i negre, és gris. Hi ha uns grisos pel mig que serà difícil definir exactament a on. Si no ho fem bé, correm el perill de fer un pollastre important, per dir-ho d'una manera poc científica. Però si ho fem bé, els avantatges que podem tenir com a societat o com a espècie crec que poden ser fantàstics. I això ho veurem al llarg. De fet, això és un problema que haureu de discutir la generació que ara esteu creixent. O sigui, la nostra generació segurament ja no veurà això, però la generació que esteu creixent ara, i fins i tot els vostres fills, o sigui, els nostres nets, segurament tindran aquest problema plantejat sobre la taula real. O sigui, estem parlant de les properes dècades, això es convertirà en un tema important. En la línia de la dualitat entre lifespan i healthspan ens arriba una pregunta, en concret de FEDAC de Vic, el professor Miquel, i ens diu voldria demanar-li al doctor Massip quina seria la manera no de viure més, sinó millor, amb més qualitat de vida. I jo afegiria el fet de viure millor, que en molts casos s'ha llegit amb una dieta més sana, i fins i tot d'això se n'ha arribat a fer negoci, o fins i tot s'ha fet negoci d'allò saludable vinculat a esport i per tant s'han multiplicat les mitges maratons, les maratons, etc. I això també ens ha portat algun ensurt, algú que mai havia fet activitat física sotmet el seu cor en particular i el seu organisme en general a una exigència física molt per damunt del que el seu cos pot suportar i per tant també ens ha comportat atacs de cor, etc. En quina mesura això es pot fer compatible, doctor Massip? Crec que és una molt bona pregunta i crec que no tenim la recepta màgica perquè hi ha molts factors implicats. Com us deia abans, els humans tendim a mirar les coses d'una forma molt reduccionista, tenim a simplificar molt els problemes i tenim la idea que jo faig això i tinc això i no és ben bé així, la biologia és molt més complicada. Primer, hi ha una variabilitat genètica de cadascú que fa que una cosa que funciona amb un no funcioni amb un altre i segona, que tots aquests factors són realment molts d'ells junts actuant en xarxa. Per tant, només esport o només dieta, això sol no ens salvarà, però esport, dieta, esport en mesura, una dieta saludable també en mesura i potser una mica d'ajuda química o genètica quan arribi el moment, això podrien ser les solucions. En aquests moments l'única cosa que sabem i que tenim que funciona és intentar evitar excessos, bàsicament, per dir-ho d'una manera ràpida. Seria fer la dieta mediterrània que sabem tots que funciona, amb els mínims d'accessos possibles, evitar coses que sabem que no van bé, com el tabac, evidentment, l'alcohol, etc. Fer una activitat moderada i constant al llarg de tota la nostra vida. Totes aquestes coses sabem que tenen un impacte important en la longevitat. Després hi ha una variabilitat genètica contra la qual no podem actuar, perquè tu pots portar-te molt bé tota la teva vida i tenir uns gens que et porten un envelliment prematur comparat amb una altra persona que igual no està fent ni la meitat de coses que tu. Tot això en aquests moments no ho controlem. En el futur potser sí serà possible a través de la medicina personalitzada, quan tinguem tot el genoma analitzat nostre en un banc de dades, compararem genomes i direm, mira, tu que tens aquests gens és possible que envelleixis pitjor, per tant, cuida't, mira, potser pots estar tranquil perquè segurament no tindràs tants problemes. Clar, el problema és que no són coses tan clares de blanc i negre un cop més. Hi ha molts factors implicats i hi ha el factor entorn que per molts bons gens que tinguis, si fas moltes animalades, al final també acabaràs tenint problemes. I crec que això no serà fàcil. Trobar la manera de millorar el nostre estat de salut en general amb l'ajuda de la genètica i de la química i el que sigui, serà complicat i requerirà potser una mica tractaments personalitzats o mesures personalitzades que cadascú pugui adaptar, però dintre d'uns marges d'èxit. O sigui, no crec que hi hagi un 100% que digui, mira, tu fas això, viuràs 100 anys. La medicina no funciona així normalment, és bastant més complicat. La Gemma Radotra d'Eumo diu que li agraeix infinitament a les tertúlies i també perquè pensi en la nostra editorial, perquè ha estat molt suggerent i teníem que dir-ho així en obert. Jo crec que hi ha moltes qüestions que s'han quedat aquí perquè necessitaria molt més temps, però per part meva, moltes gràcies, doctor Massip, per tota la seva feina. Moltes gràcies, si em permeteu despedir-me abans que el Jordi tanqui la sessió. Moltes gràcies, Julita, per convidar-me un cop més. Moltes gràcies, doctora Geli i doctor San Eugenio, per la introducció tan maca i per els comentaris tan macos que heu fet i espero que algun dia podem tornar a prendre'ns un cafè com fèiem a l'Ester.
i veure'ns fer una mica d'interacció social i la propera vegada que pugui ser en persona i pugui veure les cares de tots vosaltres. I crec que la meva conclusió d'avui seria això, intenteu, tots els que esteu, sobretot els més joves, intenteu sempre no oblidar la part científica i la part ètica, social de les coses i venen èpoques de molts canvis, al llarg de les vostres vides veureu molts canvis. Recordeu sempre la part humana de la ciència, recordeu sempre la part científica de la societat i intenteu ser el més multidisciplinars possibles per entendre millor com funciona el futur i poder contribuir a aquestes discussions, a aquests canvis que anirem veient. Moltes gràcies, un plaer un cop més estar amb tots vosaltres a la CLC. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Massip. Ha estat un autèntic privilegi poder gaudir d'aquesta estona. La doctora Marina Geli feia una perfecta radiografia de la seva trajectòria. A més, amb la doctora Marina Geli ens uneix els nostres orígens de naixement i de residència a Girona. Vostè és un il·lustre blanenc i moltes vegades diuen que una persona definitivament ha triomfat quan efectivament és profeta a la seva terra. I en aquest sentit jo voldria recuperar una petita aportació interessant del seu currículum, i és que l'any 2019 vostè va fer el pregó de la festa major del municipi que la va veure néixer, que és Blanes, del bonic municipi de Blanes. Per tant, això constata una mica més que vostè és profeta a la seva terra i que rep el reconeixement de la seva pròpia gent, que potser és tal vegada una de les satisfaccions més personals i més importants que vostè ha pogut viure en els últims temps. A tot això, també deia la doctora Marina Geli, quan tornarà a Catalunya? No cal que li digui que des de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, vostè ja no sé si té les portes obertes, ho té tot absolutament obert, perquè a la Universitat de Vic està demostrat i constatat que l'estimem moltíssim, que apreciem moltíssim el seu vessant humà, però també la seva gran trajectòria científica, i per tant vostè sap perfectament a aquestes alçades que la Universitat de Vic és casa seva, i no de dits sinó de fets. Per tant, m'uneixo a aquesta demanda col·lectiva, aquesta petita trapelleria que li traslladava la doctora Geli, i jo m'hi afegeixo amb entusiasme, a més. Què més dir-li? Simplement destacar sobretot que, com ha dit també la doctora Geli, que vostè l'any 2010 ja publicava Les grans epidèmies modernes. Per tant, a vostè li podríem afegir l'adjectiu de visionari. No sé si anticipava que alguna cosa passaria. Tots veiem això de les epidèmies com una cosa molt llunyana que no passaria al món occidental. La Covid-19 ens ha posat del revés moltes coses i sobretot que, com li deia abans, que hi hagués algú amb el criteri científic però amb la capacitat de divulgació científica per aterrar-ho tot plegat i que ho faci a través dels mitjans de comunicació. A mi em consta que són moltíssimes les persones a les que vostè ha traslladat, diríem, benestar emocional, en què això en aquest moment feia molta falta. En quant a les tertúlies de literatura científica, no cal que descobreixi que ja són molts anys, és una trajectòria molt consolidada, que ara intentarem que també que tingui el reconeixement que mereix a nivell de Premis Nacionals de Recerca. Té un elevat capital social, científic i humà, perquè bàsicament treballa pel foment de les vocacions científiques del jovent. Veiem preguntes d'estudiants d'ESO, d'estudiants que tenim a la Universitat de Vic, és a dir, que no distingim públics, ho fem absolutament accessible a tothom i, a més, comptem amb el doctor Massip, que ens ho aterra tot i ens ho fa tot, allò que diuen passar-ho per la traductora, doncs encara millor. En aquest sentit, esperem que avui tothom hagi après coses, segur que sí, pel llenguatge que utilitza. Per tant, moltíssimes gràcies. I en aquest sentit, agraïm molt, i per cloure l'acte d'una manera definitiva, agraïm molt la seva participació en aquesta sisena activitat de les tertúlies de literatura científica corresponents a l'any 2021. Ni la pandèmia ha impedit que féssim aquestes tertúlies, les fem en format webinar. Per tant, com deia la Gemma Redortre, de molt llarga vida, llarguíssima vida, les tertúlies de literatura científica, siguin presencial o telemàtic. Per cert, no sé si em puc permetre, doctora Julita Oliveres, no sé si em puc permetre la llicència, l'esperem l'edició que ve, a ser possible, bàsicament per un interès personal en acabar consolidant aquest cafè presencial que tenim pendent de fa molt temps i, per tant, aquesta seria una excusa magnífica perquè ens poguéssim trobar i encara més si ens poguéssim abraçar, el que seria una constatació definitiva de que ha passat el pitjor. Per tant, moltíssimes gràcies i només recordar que la propera activitat
de les tertúlies de literatura científica serà el 24 de febrer del 2021 amb el projecte Premi Llegim Ciència, en què enguany llegirem la novel·la Els crims de la taula periòdica i podrem escoltar i conèixer els escriptors de la mateixa, el doctor Xavier Duran i el doctor Jordi de Manuel. Per part meva, acabar de la mateixa manera que he començat, agraint l'amable invitació de la doctora Judit Oliveres, agraint la presència de la doctora Marina Geli i, per descomptat, doctor Salvador Massip, moltíssimes gràcies per tenir l'oportunitat de compartir amb vostè aquesta estona i moltíssimes gràcies també a tota la gent que ha estat moltíssima que ens ha acompanyat durant aquesta sessió. Moltíssimes gràcies, una abraçada i fins ben aviat.